Hola, bon dia a tothom. Una abraçada telemàtica a tots els germans i germanes de l'Església Evangèlica de Vilassar de Mar. Us trobem molt a faltar, però també donem gràcies a Déu que permet que continuem tenint els cultes dominicals amb aquest mitjà i a pesar del confinament. Bon dia també a tots aquells que us uniu amb nosaltres pel canal de YouTube. Espero i desitjo que aquesta predicació sigui de benedicció per tots vosaltres. Avui meditarem sobre l'aparició del nostre Senyor a Abraham a les Alzines de Mamre. Aquest és un fet històric a la vida d'Abraham, que ja tenia 99 anys. I això és perquè el nostre text, el Senyor corrobora la promesa que li havia fet 24 anys enrere a Abraham quan estava acampat a l'oasis d'Aran. Tindrem una miqueta de història bíblica. En el capítol 11 de Gènesis es narra la història de Babel, però als darrers versets, el 27 al 31, ens explica on estava Abraham. Diu, llista genealògica dels descendents de Tera. Tera va ser el pare d'Abraham, Nahor i Aran. Aran tingué un fill que es va dir Lot, però Aran va morir abans que el seu pare Tera, al seu país natal, a Ur de Caldea. Abraham i Nahor es van casar. La muller d'Abraham es deia Sarai i la de Nahor es deia Milcà. Era filla d'Aran i germana d'Isca. Sarai no tenia fills perquè era estèril. Tera va prendre el seu fill Abraham, el seu net Lot i la seva nora Sarai, muller d'Abraham, i des d'Ur de Caldea s'encaminà amb ells cap al país de Canaan. Però arribats a Aran, s'hi quedaren a viure. Tera morí a Aran a l'edat de 205 anys. Vet aquí la promesa també. Amb el capítol 12 de Gènesis, ara els versets de l'1 al 3, just a continuació de la lectura anterior, diu: el Senyor va dir a Abraham, vés-te'n del teu país, de la teva família i de la casa del teu pare cap al país que jo t'indicaré. Et convertiré en un gran poble, et beneiré i faré gran el teu nom, que serà font de benedicció. Beneiré els que et beneeixin, però els que et maleeixin els maleiré. Totes les famílies del país es valdran del teu nom per beneir-te. Recordem que Abraham no tenia fills i Sara era estèril. Bé, acompanyeu-me doncs a la lectura del text que avui ens ocupa, que es troba a Gènesis 18, versets de l'1 al 15. Compartirem una pantalla amb vosaltres. He posat el títol de la predicació Un convidat especial a taula. I el text diu així: el Senyor s'aparegué a Abraham a les Alzines de Mamre. Abraham seia a l'entrada de la tenda quan la calor del dia era més forta. I va veure 3 homes drets a prop d'ell. Tan bon punt els veié, corregué a trobar-los des de l'entrada de la tenda. Es va prosternar fins a tocar terra i digué: Senyor, si m'has concedit el teu favor, et prego que no passis de llarg sense aturar-te aquí amb el teu servent. Permeteu que portin aigua per a rentar-vos els peus i reposeu a l'ombra d'aquest arbre. Entretant, aniré a buscar alguna cosa per menjar i refareu les forces abans de continuar el camí. És per això que he passat prop del vostre servent. Ells li van respondre: fes tal com has dit. Abraham entrà de pressa a la tenda i digué a Sara: corre, pren 3 mesures de farina blanca, pasta-la i fes-ne panets. Després va córrer cap al ramat, trià un vedell tendre i gras i el donà al mosso perquè el preparés de seguida. Quan l'animal ja era a punt, va prendre mató, llet i la carn del vedell. El s'ho serví i es quedà dret al costat d'ells a l'ombra de l'alzina mentre ells menjaven. Llavors li van preguntar: on és Sara, la teva esposa? Abraham va respondre: és dintre la tenda. Un dels hostes va afegir: l'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Sara ho sentia des de l'entrada de la tenda, darrere d'Abraham. Abraham i Sara hi eren amb ells, carregats d'anys. Sara, que ja havia passat l'edat de tenir fills, es posà a riure, per dins tot dient-se: a les meves velleses tornaré a sentir plaer ara que el meu marit, el meu senyor, també és vell? El Senyor digué a Abraham: com és que Sara ha rigut pensant que una dona tan vella no pot tenir fills? Hi ha res impossible pel Senyor? L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara haurà tingut un fill. Sara, mentint per por, va assegurar que no havia rigut, però ell va insistir: sí,
has rebut. Bé, fins aquí la predicació de la paraula de Déu. Ara ens trobem a Abraham, a les Alzines de Mambré, però com ha arribat fins aquí? Des d'Aran, per poder mostrar-los els seus viatges i coordinar-lo amb els capítols que ja hem passat de Gènesis a la Bíblia i en el que es parla de cada un d'aquests viatges, compartirem una altra pantalla. Amb el mapa que esteu veient és un mapa de Canaan. L'ampliaré una mica més perquè tingueu una imatge de la zona. Al cantó superior esquerre es poden identificar les actuals Itàlia i Grècia. A la part inferior esquerra ens trobem amb Egipte. I entre el nord i el sud es troba la part oriental del mar Mediterrani. Al centre el trobem amb el país de Canaan, més al centre encara et trobem al país d'Amon i separat Canaan d'Amon pel riu Jordà, que va des del mar de Galilea fins al mar Mort. Més a la dreta, o més a l'orient, trobem Babilònia, la ciutat d'Ur i el Golf Pèrsic, amb tota la Mesopotàmia. Però clar, aquest és un mapa que no està a escala. M'agradaria compartir amb vosaltres un mapa a escala perquè veieu la comparació. Aquest és un mapa a escala real en què es pot veure a l'orient del mar Mediterrani. Això és Egipte, això és Israel, això és Síria, això és Iraq, això és Jordània, això és Aràbia Saudita, i aquí és on està el gran figurat d'Ur de los Caldeos. Fixeu-vos realment el viatge tan enorme que va fer des d'aquí fins a Israel. Al centre d'Israel trobem una petita entrada que és on es troba Jerusalem. I a la dreta és la Cisjordània. Una mica més avall de Jerusalem és on estan les Alzines de Mambré. Tornarem a la pantalla original. Farem una ampliació i explicarem una miqueta com va anar. Abraham travessà el territori fins a Siquem, a les Alzines de Moré, i el Senyor es va aparèixer i li va prometre aquest país a la seva descendència. Abraham va fer un altar. D'allà es va anar a la muntanya a l'est de Betel i va plantar la seva tenda des de Betel a ponent i Hai a llevant. En aquell lloc va dedicar un altre altar al Senyor i va invocar el seu nom. Després, i per etapes, Abraham va anar avançant cap al Nègueb. Veieu des de Siquem, intentaré centrar el cursor, des de Siquem amb un altar va passar a Betel i Hai i després lentament va arribar fins al desert del Nègueb. Esdevingué en aquests moments una època de gran fam i Abraham va anar cap a Egipte. Penseu que en Egipte es van produir les mentides, és quan va tractar Sara com la seva germana o la va presentar com la seva germana. Van ser expulsats per Faraó després d'una bona reprensió. Això es troba al capítol 12 dels versets 10 al 20. Tornant d'Egipte es produeix les baralles entre els pastors de Lot i Abraham i aquí es produeix la separació de Lot. Penseu que ara havien arribat a una zona entre Betel i les Alzines de Mambré i estaven a la muntanya i es veia la llanura de Jordan. Recordeu que Lot va elegir les ciutats de Sodoma i Gomorra i Abraham va aixecar el campament i va anar a viure a les Alzines de Mambré. Ara sí que estem a les Alzines de Mambré i aquí es produeixen molt dels events i de les situacions que hem anat parlant en els capítols anteriors. En el capítol 14, amb els versets 13 al 16, Abraham allibera Lot i Melquisedec, el beneeix Abraham. Això es va produir al nord de Damasc. Penseu que des d'on estava, des de les Alzines de Mambré, quan va lluitar amb els 5 reis, va pujar molt més a dalt d'on es veu aquest mapa, perquè en la realitat Damasc està a Síria i molt més a dalt. O sigui, és pràcticament la mateixa distància que hi havia d'Ur fins a Siquem que va fer anar a Abraham des de les Alzines de Mambré cap a Damasc a alliberar el seu nebot.
Abraham torna a les alzines de Mambré i es produeix l'aliança del Senyor amb Abraham, als capítols Gènesis 15. Es va produir el naixement d'Ismael, també a les alzines de Mambré. Abraham tenia 86 anys, ho trobem a Gènesis 16. I es va produir una aliança perpètua entre el Senyor i Abraham, per extensió a la seva descendència, fent la circuncisió com a senyal i canvis de nom d'Abraham a Abraham i de Sarai a Sara. En aquests moments, Abraham tenia 99 anys i Ismael 13. Bé, deixarem aquí la presentació i tornarem a Gènesis 18, de l'1 al 15. M'agradaria parlar amb vosaltres de l'amistat de Déu. I per això introduiré aquesta amistat en 2 versets. Abraham va creure en Déu i Déu li ho comptà com a justícia. Per això fou anomenat amic de Déu. Això ho trobem a Jaume, capítol 2, verset 23. Però també trobem a la paraula de Déu aquest altre. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Jo no us dic servents, perquè el servent no sap el que fa l'amo. A vosaltres us he dit amics perquè us he fet conèixer tot allò que he sentit del meu pare. Aquest es troba a Joan 15, els versets 14 a 15. En el primer ens parla de l'amistat de Déu amb Abraham i en el segon ens parla la paraula de Déu de l'amistat del Senyor Jesucrist amb nosaltres. Voldria desenvolupar 3 qualitats d'aquesta relació d'amistat de Déu amb Abraham i de Déu amb nosaltres. 3 característiques que no han de faltar a les nostres vides com a cristians. La primera característica o qualitat és la companyia. El Senyor s'apareix a la porta de la tenda d'Abraham quan la calor del dia era més forta per fer-li companyia. Però qui era aquest Abraham? Era un home que havia deixat el seu país, la seva família, la casa del seu pare. Havia vist morir el seu pare a Haran abans de començar el viatge. Havia posat en perill a la seva muller Sara quan va estar a Egipte. Havia vist com el seu nebot posava les tendes al costat de Sodoma i Gomorra. Havia perdut el seu estimat Lot perquè el van agafar prisioner. Havia lluitat amb 5 reis, no tenia fills. Havia comès pecat amb Agar. Va tenir problemes amb Sara. Va passar per una circuncisió amb avançada edat. Abraham havia canviat. Havia caminat per fe i en entera obediència a Déu, però encara no havia pogut palpar les coses que Déu l'havia promès. És difícil quan estàs passant per dificultats a la vida, quan els amics no et comprenen, quan estàs confinat durant una pandèmia, quan la família no et comprèn, quan els fills se'n van, quan no tens parents propers, quan no tens amics, quan tens problemes a la feina. En aquestes circumstàncies, el millor és la companyia de Déu. Mai ens hem de sentir sols. En qualsevol situació, hem d'estar segurs de la companyia de Déu, perquè Déu és el Déu dels orfes i de les viudes. Si mai m'abandonessin pare i mare, el Senyor em recolliria. Això ho trobem al Salm 27. Però per Abraham la companyia de Déu es va mostrar en un àpat. Per a nosaltres, que tenim l'Esperit Sant, la companyia de Déu es troba en tot moment. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món, diu a Mateu 28. Germans, no tingueu cap dubte que en moments de tristesa i temor podem aixecar els ulls al cel i dir al Senyor: tu que vas mostrar-te company d'Abraham, tu estàs en la meva vida, en companyia permanent. Les teves promeses són també per mi. En aquest moment d'angoixa i tristesa vull tenir contacte amb tu. Vine, estiga't amb mi. Amb humilitat t'ho demano, ja que estar amb tu és el més important. En aquests moments, fora de tu, res desitjo a la terra. Bé, la segona característica o qualitat és la comunicació. En les alzines de Mambré, el Senyor va tenir comunicació a Abraham. Fixeu-vos en la conversa. I Abraham digué: Senyor, si m'has concedit el teu favor, et prego que no passis de llarg sense aturar-te aquí amb el teu servent. Permeteu que portin aigua per a rentar-vos els peus i reposeu a l'ombra d'aquest arbre. Fes tal com has dit. I a la sobretaula els homes li van preguntar:
on és Sara, la teva esposa? Abraham va respondre, és dintre la tenda. Un dels sostres va afegir, l'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Després d'una breu puntualització en el text, versets 11 i 12, perquè prenguem consciència de la situació en la que es trobaven Abraham i Sara, d'avançadíssima edat, el Senyor digué a Abraham, com és que Sara ha rigut pensant que una dona tan vella no pot tenir fills? Hi ha res impossible pel Senyor? L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara haurà tingut un fill. Això és una demostració total de l'omnisciència de Déu. Estava al cas, inclús, del que pensava darrere de les cortines de la tenda Sara. Ens ensenya l'omnisciència de Déu, però també veiem com hi ha una comunicació real, una comunicació de la propera que estava a la plasmació pràctica de les promeses al naixement d'Isaac. Quina bona comunicació, quina bona notícia. Però no acaba aquí. Uns versos més endavant, ja després del verset 15, el que estem tractant, el nostre text ens diu Abraham els acompanyà per acomiadar-los. Més endavant, el Senyor es deia per si mateix a dins seu, per què haig d'amagar a Abraham el que faré? Llavors, el Senyor digué a Abraham, el clan que puja contra Sodoma i Gomorra és molt fort, és greu el seu pecat. Els dos homes que acompanyaven el Senyor se'n van anar cap a Sodoma, però Abraham es quedà encara davant d'ell. Sembla com si el Senyor li digués als àngels, aneu vosaltres cap endavant, que jo vull quedar-me una estona per comunicar-me amb el meu amic. Vull petar la xerrada. Vull tenir comunicació i comunió amb Abraham. Nosaltres no tenim només la promesa de la seva presència. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món, com diu Mateu 28. No és només teologia, no és només doctrina, és comunicació. És temps diari amb el nostre Déu. Tornem a llegir els versets de Joan 15. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Jo no us dic servents, perquè el servent no sap què fa el seu amo. A vosaltres us he dit amics perquè us he fet conèixer tot allò que he sentit del meu pare. Això és comunicació. No hi ha secret entre el Senyor i nosaltres. El Senyor Jesús ens va fer conèixer tot allò que havia sentit del Pare. La comunicació entre el Senyor i Abraham, en el capítol 18, es va produir en dos fets. La revelació de l'embaràs de Sara i la revelació del judici sobre Sodoma i Gomorra. Per a nosaltres, la comunicació és per revelar-nos les riqueses de la seva gràcia. I la tercera característica o qualitat de l'amistat de Déu és la compassió. A pesar del nostre pecat, a pesar del pecat d'Abraham o el pecat del pecat de Sara, el Senyor és misericordiós i compassiu. En el verset 10, el propi Senyor diu, l'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Sara ho sentia des de l'entrada de la tenda darrere d'Abraham. Aquestes paraules les va dir estant de sobre taula. Abans, Abraham es va posternar fins a tocar terra. Abraham va córrer i va fer córrer Sara. Abraham va servir l'àpat als viatgers. I a la sobretaula va haver-hi entre Déu i Abraham companyia, comunicació i compassió. El Salm 38 diu, Senyor meu, els meus anhels són davant teu. No et passen per alt els meus gemecs. Déu veia en els ulls d'Abraham i en el seu semblant quin era el seu anhel. El seu anhel era tenir un fill. I Déu, en la seva infinita misericòrdia, va tenir compassió i li va concedir a Isaac. De la seva descendència arribaria el nostre Senyor Jesucrist. La compassió de Déu en tots nosaltres és que ens va concedir el que anhelava el nostre cor. Necessitàvem el perdó. Necessitàvem un Salvador i el Senyor ens el va concedir. Ens va enviar el seu fill, el Senyor Jesucrist, que va venir a morir pels nostres pecats. Abraham es delectava en Jehovà i és per això que el Senyor li va donar el que desitjava el seu cor. Que sigui el Senyor la teva delícia, ell et donarà el que desitja el teu cor. Ho trobem al Salm 37. O bé, demaneu i no rebeu perquè ho heu fet amb malícia, amb la intenció de malgastar-ho tot el malplaers. Ho diu a Jaume 4. O bé, glòria a Déu, que amb la força que actua en nosaltres pot fer infinitament més de tot el que som capaços de demanar o entendre. Ho trobem a Efesis.
Si tens manca de pau en la teva vida, si tens tristesa interior, si tens inseguretat, és possible que estiguis mostrant que estàs deslliurat de Déu. Et manca una relació íntima amb el Senyor. Però tot i això, Déu té compassió de nosaltres, perquè ens veu com a ovelles sense pastor. Delecteu-vos, doncs, en Jehovà. Cerqueu la comunió íntima amb ell i digueu, com diu el salmista, el Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos, em mena el repòs sobre l'aigua. I allí em retorna, em guia pels camins segurs per amor del seu nom. Ni que passi per la vall tenebrosa, no tinc por de cap mal. Tu, Senyor, ets vora meu, la teva vara i el teu bastó em donen confiança. Això és el que volia compartir amb tots vosaltres. Que el Senyor vol fer-nos companyia, vol comunicar-se amb nosaltres, vol tenir compassió i tot perquè el Senyor Jesucrist ens va fer els seus amics. Preguem. Senyor i Pare Celestial, et donem gràcies perquè has volgut ser amic nostre, Senyor. I no ens has amagat res de la teva voluntat. Senyor, gràcies perquè has estat acompanyant-nos i estaràs fins al fi de les nostres vides. Senyor, gràcies perquè et comuniques amb nosaltres, tant amb la paraula com l'oració. Senyor, gràcies també perquè has sigut misericordiós amb nosaltres. Gràcies perquè ens has perdonat. Gràcies perquè has tingut compassió. Gràcies, Senyor, perquè vas enviar el teu fill a morir per nosaltres. Senyor, t'estem agraïts i et demanem que cada dia més i més gent escolti la teva paraula, es rendeixi a tu, confessi els seus pecats i tu els beneeixis, com has fet un dia amb nosaltres. Gràcies per tot, germans i amics. Que el Senyor us beneeixi i us guardi.